Hola, bon dia, bona tarda quasi a tothom. D'acord, ja podem iniciar el ple extraordinari per les meses de les eleccions del 10 de novembre. Ara que fem? Sí, doncs ja, el pa botó i... Vale. I donem per meses i després per suplents de totes les meses. I donem. A veure, anem per les meses. Mesa A, president. Adrià Fernández Segura. Primer suplent, Mireia Fuentes Martínez. Segon suplent, David Falomir Nebot. Primer vocal, Guillermo Ariel Enríquez Picard. Suplent del primer vocal, Maria Ángeles Balada Marco. I segon suplent del primer vocal, Maria Graviela Cabrera Gutiérrez. Segon vocal, Immaculada Català Boera. Primer suplent, segon vocal, José María Cruz Leiva. I segon suplent, segon vocal, Mónica Cerro López. Mesa B. President, Juan Manuel López Asenjo. Primer suplent, president, Maria Amparo Graells Pérez. Segon suplent, president, Marta Guillem Montaño. Primer vocal, Josep López, no, Maria Josep López Selva. Primer suplent, primer vocal, José Ramón López Bernard. Segon suplent, primer vocal, Alexis Jiménez Morales. Segon vocal, Jordi Montaño Rodríguez. Primer suplent, segon vocal, José María Marín Martínez. I segon suplent, segon vocal, Francesc Mestre Dalmau. Anem a la mesa C. President, Tamara Piacentini d'Aprile. Primer suplent del president, Raúl Zahara Angullo. Segon suplent del president, Carina Segura Argelic. Primer vocal, Meritxell Ros Colom. Primer suplent, primer vocal, Montserrat Sanou Catassús. Segon suplent, primer vocal, Gil Ricard Vilarrubias. Segon vocal, José Ramis Ros. Primer suplent, segon vocal, Jana Sanlleí Coder. I segon suplent, segon vocal, Natividad Pérez González. Va, m'agrada utilitzar el sorteig públic per la designació dels presidents i vocals titulars, suplents, de les meses electorals. Hem de votar, eh? S'ha d'utilitzar la votació, eh, que sí? Hem de votar, sí? Doncs vots en contra, abstencions, doncs aprovar per unanimitat i fins aquí el ple, el ple. Let's go on.